Doncs han passat dues setmanetes, passen molt ràpid i tornem a tenir... No, tornem a tenir, no, nosaltres hem vingut a veure a l'Eudald Martínez, el nostre druida en carn i imatge. Eudald, en el primer capítol del programa vam parlar de l'arginina i les seves virtuts, i un dels productes dels que més vam parlar la temporada passada va ser d'aquest que tenim aquí, que bé, que en realitat són, diríem, tres productes diferenciats, perquè... Bueno, és un sistema. És un sistema. Eh? Un sistema que es fa servir per aprimar, però que no és només per això. No, és per seguir una dieta adequada i prendre tots els minerals, les vitamines que necessitem, no? És curiós, és una cosa d'un laboratori americà, i els americans aquestes històries de salut les tenen molt... tenen una visió diferent. Sí. Creuen més en crear coses perquè la persona ho prengui cada dia, cara a que la seva salut tu la cuides a diari, val, que no que... Bueno, quan estic fotut, què em prenc? És diferent, eh? Però després, si més no, aquest laboratori ha creat productes, considero que molt, molt interessants i molt bons, que amb dosis petites fan aquest manteniment de la salut i amb dosis grans poden tractar certes malalties, d'acord? Molt bé. No és el cas d'aquests, eh? Això és una línia que està treta en principi per aprimar, però també és... donen una guia, com la majoria de les coses aquestes, i recalquen molt una cosa. No et fixis en el pes. Fixa't en com aquest pes es modifica dins el teu cos. Clar. Lògicament, si tens un excés de pes, perdràs aquest excés de pes. Clar. Però es tracta de que el teu cos acomodi aquest excés de grassa, perquè això treballa el que és la grassa visceral, la grassa corporal, i quan va recol·locant el teu pes, transforma bàsicament el greix en musculatura. Molt bé. En proteïna. Uh-huh. Vull dir que és aquest el canvi que s'ha de fer. Una persona pot pesar el mateix, però en un moment el veus desbordat, eh? Dius, ostres, això, quina forma té aquest cos. I, en canvi, el mateix pes ben posat. Eh? Molt bé. En forma de musculatura en lloc de greix. Uh-huh. També he de dir que això, per mi, el que fa és ajudar a que allibera els òrgans, tots els òrgans, de lo que és aquesta grassa visceral que se'n diu, i quan aquests òrgans s'alliberen, realment notes canvis de que... Home, rendeixen i funcionen d'una altra manera, oi tant. Tot tu et mous d'una altra manera. És que la gent no es fa una idea del que és la grassa visceral. La gent es pensa que els nostres budells estan nets, que el nostre cor està net... I alguna vegada que s'ha pogut fer fotografies del cos humà d'una persona, com seria en el meu cas, amb sobrepès, doncs, sí, esclar, hi ha tota una capa de greix que ho envolta, és que quan hi ha i al voltant dels budells també, sobre el fetge... Sí. Clar, i són zones molt perilloses, perquè hi ha parts del cos, Eudald, que tu ho deies un dia, no? Estan preparades per acumular una mica de greix per en casos en què cal recórrer les reserves, però aquesta no. Hi ha zones que bàsicament, a veure... Si nosaltres mengem malament, ens engreixarem. Clar. Només ens engreixem si mengem malament, deixem-nos estar d'històries, eh? Després, l'altre ja són, si hi ha conflictes hormonals o problemes mèdics, o sigui, de malalties, uh-huh, és una altra història, d'acord? Clar. I també s'equilibren, és que clar, encara que jo tinc una obesitat per malaltia, si jo puc fer que el meu cos funcioni molt més bé, sempre ajudaré. Oh, i tant. D'acord? Es tracta de que els meus òrgans s'alliberin i puguin funcionar més bé. Si funciona més bé, tot el meu metabolisme funciona més bé i jo puc alliberar-me d'un excés de pes, però també com aquesta massa mòrbida, que és el greix que m'ho bloqueja tot. Uh-huh. En canvi, és curiós perquè el greix és importantíssim per nosaltres, però moltíssim. Sí, tant que sí. És on fabriquem totes les hormones, totes les nostres hormones. Però greix del bo, eh? Greix del bo. És després, el sistema es basa en una cosa pràctica, uh-huh, tenim uns batuts, vanilla, sí, xocolata, ja veus que és simple, eh? Que seran substitutius d'àpats. Molt bé. D'acord? Per anar bé algun de concret, millor... No, mira, cadascú ho aplicarà segons el seu dia a dia. Val. Per exemple, si li és més fàcil... Fet, prefereixo dinar a casa, uh-huh, el dia que dino, doncs dino. Jo el que faig és, en un mes, els carbohidrats ni veure'ls, o sigui, molt bé, pa, pasta, arròs, aparto els carbohidrats i menjo proteïna i verdura i fruita. Molt bé.
Més o menys, així és el paral·lel. El sistema és, jo durant el meu dia faig verdura i fruita, la que vulgui. La que vulguis, eh? No et fan anar allò amb la bascoleta. No, no. 100 grams de no sé què, no. 100 grams de... La que vulguis. Val. Després, lògicament, si és plàtano, és menys temps, quantitat. Plomes, ja hi ha una guia, més o menys. Uh-huh. Però, bàsicament, el que fem és menjar verdura i fruita, carbohidrats al mínim. Després es pot fer ja introducció de carbohidrats, però en principi, jo aquest mes el considero sagrat. I ara començaré a fer-ho una altra vegada perquè em ve de gust, eh? És com una neteja que faig. Després de l'estiu, clar que sí. Clar. És que és quan... És que el cos t'ho demana depurar, sí. M'agrada disfrutar, sí, sí, menjant, sí, sí. Bevent, això, sí, de tant, sí, en tant disfruto fent aquesta neteja. Clar que sí, d'acord? I tant. Els batuts em supleixen dos àpats, jo faig esmorzar i sopar i dino a casa. Ja, com a primant només hi ha unes càpsules amb concentrat de jalapeño. És que em fa molta gràcia això del jalapeño. Sí, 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 fa gràcia. És una càpsula al dia, punt. Molt bé. I aquí hi ha uns sobres que aquesta última vegada vaig descobrir que realment són els que depuren, perquè treballen amb fetge. Ah. Després faig... Es poden fer diferents sistemes, però el sistema més popular és un dia de neteja on jo esmorzo batut, prenc la càpsula i un sobre d'aquests. Molt bé. Durant el dia, verdura i fruita, aquí no es menja perquè és el dia de neteja, i es pren un altre sobre. Clar, i estàs netejant, estàs oxigenant, estàs... I els dies estàs... normals, què fas? D'aquests sobres els guardes només per la neteja, i els dies normals fas els dos batuts, sempre amb la càpsula aquesta, i a l'àpat. I garanteixes amb això tots els nutrients que sí, el teu cos sí, necessita en sí, el dia a dia, sí, no, Eudald? Sí, et trobes molt bé. I el bo és que jo el que vaig veure era que el cos... es magreix, mm-hmm, d'acord? Veus, talles més que pes. Mm-hmm. Eh? Més I que pes. Diuen, no t'obsessionis pel pes, mira com canvia el teu cos. I canvia. Una cosa, Eudald, que ens queda un minut, sí, m'agradaria saber dues coses. Si és fàcil de preparar, d'acord? Sí. I si a més, doncs, a part de fer dieta per aprimar-se, es pot prendre simplement per sentir-se millor, o perquè fas esport i necessites garantir que les teves proteïnes, el teu sistema immunològic està molt bé, tens tots els nutrients, no? Mira, de senzill ho és molt, perquè ho és molt batut. Val. O sigui, ho pots barrejar, però a més amb aquest batut pots posar-hi fruites, pots posar-hi llet de soja, llet de cibada, el que vulguis. Perfecte. I en la guia orientativa t'ho explica. Sí. Vull dir, el batut és una cosa senzillíssima, mm-hmm, d'acord? I després jo el que he trobat és que, per exemple, jo quan deixo de fer aquest mes, el meu esmorzar és un batut d'aquests. Ja se'm està. Se'm posa de meravella. Clar. Perquè si no, és que faig? Un cafè, un cafè sí, llet, un cafè llet jo no en faig, uh-huh, però un cafè sí, la pasteta, l'entrepà... Sí, sí. Quan vulguis que no, vas aquí, d'acord? Sí, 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 sí. I és molt diferent que prendre't un batut on jo hi poso, doncs, pera, meló, síndria i això. Imagina't. Molt bé, molt bé. Se'm posa molt més bé i m'ajuda. I després també he vist gent esportista, però esportista d'Ironmans i tot això, que està prenent aquests batuts com a complement de la seva dieta i n'està... Clar, ajuda molt al rendiment, això és evident. Bueno, perquè manté l'organisme. Uh-huh. No, no, en equilibri, que és l'ideal. En el seu estat. En el seu estat òptim, clar. Seria l'estat òptim. Sí. Doncs, Eudald, que vinguin i et preguntin, sobre aquests batuts, que no ho hem dit, però hi ha dos sabors, vainilla i xocolata. Uh-huh. Aquestes són les càpsules de jalapeño i els sobres que no hem dit de... Són plantes hepàtiques, sempre exacte, que fas una dieta de primars, de treballar fetge. Detox, que dirien avui en dia, Doncs Eudald, moltíssimes gràcies per haver-nos rebut i ens tornem a trobar d'aquí 15 dies amb nous consells. Sí? Mentre tinguem per aconsellar. Oh, i tant, cosí. Mare de Déu, mira, tenim... Aquí tenim tres botigues senceres amb productes superdiferents que podem anar, mira, anar parlant. D'acord? Sí. Va, doncs ara el programa continua, arriba la darrera de les seccions del dia d'avui, ja ho saben, això és el de tot i més, i d'aquí uns minuts, més coses. Amb la nostra psicòloga, la Maria del Mar García Muñoz, parlàvem la setmana passada de la tornada a l'escola i d'alguns efectes que pot produir en els nostres patufos de la casa. Maria del Mar, què tal, com estàs? Muy bien. Sí? Parlàvem de, a nivell psicològic, sobretot, com pot afectar la tornada a l'escola o el començar a l'escola, perquè alguns alumnes han començat de vell nou. I dèiem que avui parlaríem de conseqüències que es poden produir. Per exemple, nens que no dormen,
nens que es reboten contra determinades situacions, com per exemple fer deures, nens que de sobte, que ja havien superat l'etapa de no fer-se pipí al llit, etc., se'n tornen a fer al principi de l'escola. És normal que es produeixin efectes d'aquest tipus, Maria del Mar? És normal i és molt important que lo tengamos en cuenta. Es decir, que valoremos y sobre todo le serenemos. Por ejemplo, el niño ya va a la cama y ¿qué es lo que tenemos que hacer? Primero tenemos que crear un ambiente distendido. Podemos hacer diferentes juegos para que el niño esté bien, esté tranquilo, esté relajado. Y por otro lado, facilitarle el que... ir a la escuela es normal. Sí. No es normal. Es obligatorio. Exacto. Y como obligatorio, es igual de obligatorio que los padres vayan al trabajo. Claro. Y en la escuela tenemos que ver que, los incentivos que le tenemos que dar, todas las cosas que pueden aprender y lo bien que les va a ir, independientemente que lo pasen mal, que en un momento discutan, porque... ¿Verdad que nosotros discutimos como padres e hijos y verdad que no estamos de acuerdo? Y creixem en cada situación. Sí, bueno, sí, pues el vivir sus frustraciones, vivir situaciones a veces difíciles, forman parte de la vida. Y entonces no es algo que es horroroso, sino es algo que pasa. Entonces, si en un momento determinado el niño se hace pipí, tampoco no hay que alarmarse. Ni perder la paciencia. No. No, ni culparlo. Ni culparlo y decir que no puede ir al colegio, pues tampoco. Tiene que facilitarle, eso sí, tiene que acompañarle, tiene que asegurarse que el niño cuando sale del colegio también los padres estén para que se sienta seguro, se sienta que están por él, que le quieren, que le reconocen y le valoran, porque si no el niño puede sentirse inseguro. Ven que los otros padres están y que los padres de él no han llegado, pues eso hay que cuidarlo. Y luego hay otro factor importante que creo que es importante, es que igual que las dificultades que tiene el niño, nosotros tenemos que facilitar qué cosas al niño le gustan para saber cómo hacer para que el niño sienta que hay compensaciones importantes. Sense trencar amb les rutines de l'escola, ni posar en tela de judici el paper del mestre, perquè si llavors quan arriben a casa tot el que ens ha dit el mestre nosaltres ho contradiem, molt malament, no? Malament. Però... Claro, en ese momento, a ver, los maestros en ese momento son como los padres. Sí. Y entonces en ese momento ejercen toda la autoridad, pero no es la autoridad, ejercen la autoridad, la calidez o el contento. Por eso es verdad que en todas las profesiones uno tiene que saber elegir para saber que realmente el cuidado de un niño o de un joven requiere de una serie de cualidades y valores que son muy importantes tener. Porque el maestro no puede decir, para que... el alumno me haga caso, tengo que ponerme seria, tengo que ponerme de sargento. No, eso no funciona. Entonces, la calidez, el cuidado, el tener esa mirada, ese entendimiento, esa comprensión, es fundamental. Porque si se tiene, ya has ganado un niño. Claro. Y no es que has ganado un niño, te has asegurado a tener la posibilidad de seguir avanzando en todas aquellas dificultades que tengas, ir cambiándolas y mejorándolas. Molt bé. Entonces eso es fundamental, tanto por los padres, cambiar actitudes y comportamientos, como con los profesores, y que los profesores con los padres no se pasen la pelotita, sino que ambos busquen el mejor cuidado y la mejor atención para que ese niño avance y progrese. I és important, un dia ho comentàvem tu i jo fora d'antena, Maria del Mar, que el nen vegi els petits detalls, és a dir, que la mare li ha preparat un esmorzar especial per l'hora del pati, que sempre el ve a buscar molt puntual, a les 5, no? Si és que s'ha de quedar a dinar, doncs preguntar-li què ha dinat, què ha menjat, o explicar-li què dinarà o menjarà, perquè els pares tenen els menús, i sobretot potser no sobrecarregar-los a partir de la sortida de l'escola amb moltes activitats extraescolars, que el nen tingui la sensació que empalma una escola amb l'altra, no? Vigilar una mica, si li costa, no? Claro, esto es lo que a veces ocurre, que los niños o dicen no tengo deberes o ya los he hecho. ¿Pero por qué? Porque se sienten tan saturados de clases,
más extraescolares, que es como no tener tiempo de ocio. Entonces es muy importante el ocio, porque si no el niño se siente agobiado y angustiado. Y entonces, por ejemplo, el hecho de preparar la comida, el preparar el con cuidado, esto es fundamental. Pero si el niño aún así no se encuentra bien, hay un factor que es decisivo y es que los padres hablen de cuando ellos iban al colegio. Claro, es verdad. De las dificultades que tenían y de que aquella ocasión que pasó, algo similar a lo que está viviendo él, y cómo su mamá o su papá le ayudó y lo bien que le vino. Y que no pasa nada porque llore, y que no pasa nada porque lo diga. Y que los padres sean cálidos y se atrevan pues, a decir más incluso que le quieren, que son importantes para su vida y que realmente lo más importante es que se van a fortalecer y van a aprender mucho. Y que valoren también a los profesores. La gran pregunta del milió que es fan molts pares, Maria del Mar, en aquest comportament que hem de tenir de suport, especialment als nens que més els hi costi, perquè n'hi ha que són tan sociables que estaven desitjant que comencés el col·le. Això també passa. Em sembla que no, però també passa. Els hem d'ajudar a fer els deures, ens assentem al seu costat a l'hora de fer els deures. No sé, saps molt bé que els nens han estat a l'estiu jugant molt, però també han vist molta televisió i troben a faltar les hores que passaven davant de l'aparell, no? Una mica com gestionem això perquè l'entrada a l'escola sigui més fàcil? Jo penso que... Bueno, la història de l'estructura i la disciplina és fundamental para que el niño pueda dormir, descansar y hacer lo que tiene que hacer. Sí, horaris de son molt importants. Sí, muy importantes. Val. El ayudar a un niño en sus deberes, tú imagínate que tú estás en un primer trabajo y entonces en un momento determinado tú no sabes qué hacer. Tú pides a tu jefe, a tu compañero, que te ayude. O a la Marina, que la tengo aquí davant. Marina, ayúdame. Sí, bueno, pues entonces igual en un momento el ayudar igual es simplemente decir, pues mira, si quieres yo te explico, luego tú haces o tú me explicas, yo te digo que cómo podría ser de otra manera diferente, o simplemente estando ahí porque lo único que quiere es ser atendido, cuidado. Asegurarnos que ha cumplido lo que le hemos explicado y no donar-li tot fet, eso es muy perjudicial, ¿no? No, tot fet no, pero sí... sobre todo en los primeros tiempos, ayudarle para que él no se sienta mal y sienta que no vale, que no puede y que los demás sí que lo podrán hacer. Él tiene que saber que ahora no sabe, pero que sabrá. Doncs... Y para eso están los padres en ese momento. Doncs insistim molt, no sobrecarregar els nanos, que no s'agobin de més, ja tenen moltes hores de col·legi, no? I a més, si els hi posen deures, és una estona més a casa. Està bé fer alguna extraescolar, però si pot ser més física, no, Maria del Mar, més... físic només fent en gimnàstica, si pot ser alguna cosa de no fer colzes, millor, no? Bueno, yo pienso que los juegos de mesa, el ir a caminar, el ir a jugar un ratito. Yo recuerdo de mi hijo que me decía, mamá, yo ahora tengo que hacer unas partidas de voleibol. Dice, y después ya me ducharé y estudio. Pero ahora tengo que hacer. Y yo evidentemente le dejaba porque era la forma... De que se organizase. Que se organizase y que sacase toda la tensión que en ese momento tenía. Tenía. Y entonces eso es muy importante, que podamos mirarlos, que podamos entenderlos. I estaria molt bé recollir-los, el mateix recollir-los i portar-los al berenar, doncs dir, doncs va, anem una estoneta a jugar a una placeta, a algun lloc on el nano s'esvergeixi, no? Sí, sí. L'hivern és difícil perquè es fa fos molt aviat, però... I sobretot no cargar-li d'extraescolares en el que se sienta muy agobiado. I buscar estones de, ja en els nostres darrers segons, estones de conversa, no? Del tu a tu, no? I com ha anat? I què has fet? Però no un interrogatori, perquè els nens s'agobien molt amb els interrogatoris. Y hay veces que, es que igual como ha anat, igual le dices, ah, pues mira, he estado haciendo esto, me acuerdo cuando yo iba al cole, me pasaba esto y esto, la meva mare hacía eso. Y entonces él... Sin que tú le preguntes demasiado, él va a decirte. Y si en un momento determinado tú al niño le ves triste, le ves enfadado, le ves que le está pasando algo, tienes que ser muy cauteloso, porque igual
hay algo que o le ha pasado con los compañeros o hay algo que no ha sabido y algo que tú no dices puede crear una situación más conflictiva claro, para más adelante. Mes, claro que sí. Y entonces es importante que se pueda hablar con los profesores, comentar cómo le ves, qué haces, pero sin agobiar al sense profesor. Agobiar. Ni el nen, que no se n'adoni el nen d'això. Ni el nen, sobretot el nen. Sí. Maria del Mar, jo crec que es resumeix molt en conscienciar els pares d'estar atents i de que els nens notin la seva presència a nivell de companyonia, de companys, no? També, a part de pares, evidentment, que són els que posen els límits i els que eduquen també, no, són els que eduquen, vaja. I, però que el nen senti que té també una persona amiga al costat que està sempre pendent de tot el que li passa i que el que vol és que se senti bé. Eh? Eso es así. Eso luego, es así. La otra parte que pienso que es muy importante es que sobre todo los padres no se agobien. No se agobien, exacte. Y que vean que eso es lo que han vivido ellos. I que el seu fill és un extraterrestre, que tots de la classe tenen alguna coseta o altra. Todos, todos. Que aquesta sensació a vegades la tenim els pares. El meu fill és un extraterrestre. No, es no, no. Es que no, cuanto no. mejor estemos nosotros, millor nuestros estaran hijos no tendrán síntomas que no sean agradables y que tengan después nuevas dificultades. Oh, i tant, tens tota la raó. Maria del Mar, i si hi ha algun problema doncs, que cal resoldre més seriosament, perquè la cosa se'ns en va de les mans, per això estan els professionals de la psicologia, una psicòloga com tu, que estàs més que especialitzada en el tema d'educació doncs, de nens, d'adolescents, perquè... Però principalment jo treballo con los padres. Amb els pares. El factor más importante, el niño es importante porque los padres son importantes. Entonces, aquello que le pase al niño, tenemos que ver qué parte de los padres, cómo ejercen, qué hacen, cómo lo hacen y de qué manera lo pueden hacer para que el niño se encauce adecuadamente. I no estem parlant de culpabilitzar, que això la Maria del Mar sempre insisteix. No estamos hablando de culpabilizar no, els pares, no, no, al contrari. No. Estem parlant d'aprendre, justament. Ells van a l'escola a aprendre i nosaltres, si convé, anem a la psicòloga que ens ensenyi, també. Es que no hemos ido a la escuela para ser padres, no. Entonces tenemos que estaria aprender. Estaria bé, però clar. No. No, no. Sí, sí. Maria del Mar, moltíssimes gràcies. Si volen trucar-la, ja ho saben, poden organitzar-se perquè ella doncs els rebi, els doni els consells que necessiten per a aquesta situació, si és que s'ha produït alguna situació de problema a l'hora de l'escola. Vaja, com si anessin a una mena d'escola de pares, sí. Amb la Maria del Mar, mai millor dit. I ja saben que aquí tenen els telèfons per poder-s'hi posar en contacte i consultar-li qualsevol dubte i demanar hora a tres llocs diferents, a Violant d'Hongria, a Mieres, a la Cacica de l'Obrador o a Vic. Més fàcil impossible, Maria impossible. Del Mar? Més fàcil impossible. Doncs tindrem un altre cop a la Maria del Mar just d'aquí 15 dies, d'acord? Molt bé. Gràcies, Maria del Mar. Gràcies. El de tot i més continua. No marxin, que encara queden coses. Doncs avui serà un plaer tancar el nostre programa des d'un lloc molt especial. I és que hem vingut a Fira Barcelona, concretament a l'Hospitalet, per visitar la Fira IoT Solutions, on hi tenim representació osonenca. I tenim l'empresa Efitronics, que ha presentat un dels seus novedosos productes, uns productes que de ben segur seran de molt interès per moltes empreses. El seu màxim responsable, Lluís Verdaguer, ens acompanya en aquests moments. Lluís, com estem? Bé, moltes gràcies per la presentació. I bé, nosaltres estem aquí presents a aquesta fira, ja és el segon any consecutiu, i aprofitem aquest any per presentar un producte que llancem al mercat, que és el Micro 24 Nano, que és un circuit d'adquisició de senyals basat en tecnologia IoT i senzillament connecta sensors de mercat i veus immediatament veus una plataforma que tenim al núvol, la visualització, els avisos d'aquestes senyals les veus de forma immediata. Això, per moltes persones pot ser una mica complicat. Anem a explicar-ho una mica en plan fàcil, no? És un sistema que ens permet que les nostres màquines continuïn funcionant correctament, però que ens avisa en cas de qualsevol incidència perquè té uns sensors que detecten tota una sèrie de paràmetres, no? Correcte, sí. Connectem uns sensors a la màquina, als punts estratègics, i nosaltres en tot moment tenim una informació de què està treballant la màquina, de la quantitat de producció que està fent, de les incidències que hi puguin haver, i abans que no passi qualsevol parada improductiva, pues ens avisa i podem nosaltres anticipar-nos a qualsevol parada. Perquè la informació és poder i ens permet actuar. Perfectament, sí. Perfectament, molt bé. Hem pogut veure aquí a l'estand de Fitronics que està incorporat en aquest gran estand Catalònia, que és un estand d'Acció 10, un organisme que es dedica a la promoció de les nostres empreses. Doncs està molt ben situat i ha passat moltíssima gent per aquí, no, Lluís? Sí, estem molt contents perquè aquí passa molta gent cada vegada més degut a la difusió que fan tots els mitjans de tota la indústria de l'IoT, pues
passa molta gent i és un món que tard o d'hora hi haurem d'entrar-hi tots. Jo sempre recomano a la gent que com més aviat facin aquest pas i entrin en aquest concepte nou, més aviat seran més competitius. Perquè és el futur. Crec que sí, no, el futur passa per aquí, en tindre informació, coneixement i poder prendre les decisions en un moment oportú, en un moment que toca. Veig que has vingut acompanyat de bona part de l'equip de Fitronics, que suposo es dediquen a explicar a tot aquell que està interessat en aquest sistema com funciona, per què serveix. Sí, perfectament. Nosaltres tenim un equip molt jove, molt ben preparat, tècnicament són uns grans enginyers i hem desenvolupat aquest circuit i estan pues, atenent tota la gent, tots els temes tècnics, implementació, tot el que faci falta. Molt bé. Lluís, explica'ns una mica, vas rebre una visita en el primer dia de fira molt il·lustre, eh? Sí, efectivament, pues no sé com t'ho han xivat, però jo no us ho he dit, eh? Va venir el president de la Generalitat, el senyor Quim Torra, va venir acompanyat de la consellera d'Empresa i Ocupació, Àngels Chacón, i bueno, va ser una visita molt cordial, un tracte molt afable, molt proper, i bueno, es va interessar per les empreses catalanes, les que estem a dins d'aquest pavelló, a veure què és les noves tecnologies i el que portàvem de nou o de novetat a les empreses. Molt bé. Aquests estants que veiem aquí semblen molt petits, però donen per a molt, eh? Perquè nosaltres hem vist aquí que teniu, explica'ns una mica, el producte, tot un seguit de vídeos per a les persones que volien aprofundir més informació. A més, hi sou vosaltres, els tècnics. Tenim també, veiem realment el producte exposat, les capses, que són una monada. Explica'ns una mica sí. Què hi ha dins l'estant. Bueno, dins de l'estant pues, hi ha un buc, que en diem, que és una torre, que hi ha un motor, hi ha, vull dir, volem demostrar un exemple d'un car real que la gent es puguin trobar en qualsevol empresa, que puguin captar, vulguin veure això mateix a la seva empresa. I després portem una televisió, que hi ha tot de vídeos gravats, amb casos d'èxit que tenim implementats perquè la gent pues, vegin que això està funcionant de fa molt temps i expliquem els rendiments, estalvi econòmic, els avantatges que porten amb aquests vídeos. No és l'única fira en la que participa Fitronics. Heu anat a fires de renom internacional. Sí, hem estat ja en diferents fires, però bueno, aquesta jo crec que és una fira bastant important dintre l'aspecte IoT que es fa a Barcelona. És el quart any que es fa i cada any té un creixement exponencial molt, molt gran. I aprofito aquest any per dir que nosaltres hem entrat en una col·laboració amb una empresa informàtica, INA2, que està en un desenvolupament de software i ara estan entrant en el món d'empresa on volen recollir dades i volen fer un producte que sigui totalment dades de producció, dades de manteniment, que tinguis tota una sèrie d'informació, i és una empresa molt especialitzada en tractar d'aquesta informació. Ah, perquè és un dels objectius de la fira, estendre ponts, no? Crear sí. sinergies entre les empreses per realment crear o acomodar, no?, els productes sí. a les autèntiques necessitats. Correcte, per les empreses petites no tenim res més que fer que crear ponts, ajuntar-se, buscar col·laboracions amb empreses semblants o empreses més grans perquè intentar poder competir amb aquests grans gegants que haureu vist aquí a la fira que estem envoltats. Una mica vosaltres sou, a més, ja per acabar, la representació de que empreses d'Osona estan innovant moltíssim en el terreny de les IoT Solutions, de l'internet de les coses, i que estem al capdavant de la tecnologia punta, no?, des d'Osona també. Sí. Jo crec que a Osona som una comarca molt afortunada, hi ha molta empresa, la gent innova bastant, i bueno, jo estic un ple d'estar allà a Osona i poder, amb aquestes diferents empreses, estar col·laborant, tenir-les com a clients, és un plaer. Tot i que tenim clients de tot el país, sí. de tota la Catalunya central i de sí, tot el país. De tot arreu. De tot arreu. De tot arreu. Si no ens podem tancar, pensem que el món internet és per establir relacions pues, a tot arreu. Molt bé. Tot arreu, diferents països, tot el món. Molt bé. Doncs Lluís, ens ha agradat molt avui venir-vos a visitar aquí, a la IoT Solutions, en aquest recinte firal de la Gran Via, concretament de l'Hospitalet, i esperem que no sigui el darrer any que us vindrem a visitar. Esperem que no, esperem que això vagi anant bé i puguem anar assistint a això. Serà una bona senyal que anirem tenint productes innovadors. Molt bé. Com a primícia de meus, vull anunciar que en breument aquest producte que traiem aquí el comercialitzarem ja per internet. Fantàstic, no? Sí, ah, molt bé. Sí, tenim una empresa que hem de tancar relacions, està molt interessada en portar aquest producte nostre al seu portafoli per poder-lo vendre per internet, bueno, a diferents països.
com diu en Lluís Llach, ben lluny. Hem d'anar ben lluny. Hem d'anar més lluny. Hem d'anar molt lluny. Molt bé. Pues moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Lluís, i encantats d'haver-vos vingut a visitar. A tu, doncs, un plaer, eh? Gràcies. Molt bé. Doncs nosaltres hem tingut avui diferents seccions amb el nostre druida, amb el nostre herbolari, també hem tingut secció de psicologia, i ara hem parlat de tecnologia punta amb Lluís Verdaguer com a gerent de Fitronics. Ens acomiadem en el de tot i més, tornarem la propera setmana. Adéu-siau.